Doncs vinga, avui en aquesta mitja part del Petit Celler farem com una mica de demostració. Jo em sento ara com el Kevin Costner al guardaespatlles. Falta que em llencis del teu mocador de seda. Jo, per si les mosques, ja m'he tapat una mica, per si hi ha una esquitxada que sigui no n'hi haurà cap. Dissimulada. Què ens faràs? Ens obriràs una ampolla, això? Obrirem una ampolla de cava. Pregunta per què, o com, o quan. Per què ho fem, això? Això és per festa, és per fer xou. Ara que ve el bon temps i a les terrasses la gent fa sopars, doncs quan reps a la gent, vols fer una mica de xou, obres una ampolla de cava, la de primera d'aperitiu, amb un espàs, amb un ganivet, és donar un cop i queda un tall perfecte. Vam fer-ho fa temps, ho tornem a repetir per si algú no ens va veure. Què hem de fer? Passem a tu l'eina. Aquesta eina en temps de crisi també pot ser una altra solució per a alguna altra cosa. També. El primer que hem de fer és agafar i obrir la càpsula i que quedi totalment obert. Que quedi neta l'ampolla? Sí. Amb les ampolles de cava, l'ampolla està sellada per dues meitats. Està agafada per aquí i està agafada per darrere. Està fet en dos parts? Sí, aquí hi ha un tall. Sempre hem d'anar a buscar aquest tall. Aquest tall o el de darrere, és igual. Per què? Doncs perquè jo li donaré un cop aquí, ara li trauré l'ampolla, li donaré un cop aquí sec i per la pressió que té el cava, que té 5 atmosferes de pressió, 5-6 atmosferes, només que li doni un cop quedarà tallada. Es trenca el vidre? Es trenca el vidre, de la pressió. I a més, és un tall perfecte, és a dir, que el vidre no entra dintre. No queden partícules... No disparat. Surt a la primera, això, normalment? Sí. Bueno, a vegades no, però intentarem. No, sí que surt la primera, sí. Doncs vinga, una nova atracció. Això podem fer-ho per l'Expo Bages aquí fora al carrer, no? Si et sembla? Bueno, hem d'estar a punt per quan acabis... Sí, sortirà una mica d'espuma i llavors jo posaré el cava i el serviré i ja està. L'únic que es tracta és de donar, el que us deia, l'ampolla de cava que ve juntada i donar-li un cop sec aquí. Anar a buscar la junta. Molt bé. Ens apartem. Ho faré càmera lenta. Càmera lenta? Com ho faràs en càmera lenta? Bueno, vull dir, ho provarem. 1, 2, i faré pam, i s'obrirà. Vale? Molt bé. Vinga, 1, 2... Ei! Molt bé. Fixa't, ara posem una mica de cava. Queda trencat com si... Surt un tall perfecte. Sí, sí, sí. I a més... I a més com arrodonit, eh? Salut. Pensa que fent això a la televisió t'arrisques que et vingui qualsevol ara que vol que li facis, eh? Bueno, ja li farem, sí? Anem tot seguit a parlar d'un vi negre. Ens anem cap a... Toro. Si anéssim cap a Portugal, no? Cap a Zamora. Exacte. Molt bé, doncs vinga, som-hi. Salut.